Bueno, buenas tardes a todos. Lo primero, daros las gracias por haber acudido aquí hoy, donde vamos a explicaros lo que es la plataforma de mercaderías por el interior. Creo que debemos animar a la gente a que vengan en los siguientes eventos que vamos a ir haciendo para que sepan la importancia que tiene la plataforma de mercaderías por el interior. A continuación, el representante de la plataforma, Eugeni Semedo, y Ramón Joanola, nos explicarán un poquito lo que es, los problemas que tiene, los riesgos que tiene, y nos darán toda la información. Cualquier pregunta que queráis hacerle, estarán encantados de responderla. Gracias por vuestra asistencia. Bona tarda, gràcies. Prefereixo més estar de peu i així ens podem explicar millor. Moltes gràcies a la Federació de Veïns de Ponent i a l'Associació de Veïns de Bonavista per l'oportunitat de que us puguem explicar el que és la plataforma Mercaderies per l'Interior. Començo que és una plataforma, és una entitat ciutadana sense adscripció política, que està integrada amb una associació que es diu Tarragona Avança, que té número de registre del Departament de Justícia de la Generalitat, etc. En aquest moment estan adherides a la plataforma prop de 1.500 persones de Tarragona, d'Altafulla, de Torredembarra, de poblacions que estan afectades per el pas de mercaderies, com ara veurem. Els objectius d'aquesta plataforma, que va néixer l'any 2018, són bàsicament tres. Primer, denunciar l'impacte negatiu de la planificació ferroviària a l'àrea de Tarragona, perquè ens trobem, i ens trobarem cada cop més, les mercaderies aniran per la costa, mentre que els passatgers cada cop més haurem d'anar per l'interior, haurem d'anar a buscar el tren a l'estació de Perafort. De fet, ara ja l'Euromet ja para a Perafort. El segon objectiu, gran objectiu de la plataforma, és lluitar perquè el transport ferroviari de mercaderies sigui sense risc. Sense risc per la vida, la salut, el patrimoni històric i el patrimoni natural, com ara després ampliarem. I el tercer punt és aconseguir, d'una manera urgent, que el traçat definitiu per l'interior, lluny de nuclis poblats. I que això, aquesta sol·licitud i aquesta d'una solució urgent pel transport de mercaderies sigui una demanda tant dels ciutadans com tots nosaltres com d'entitats i institucions, i des d'aquest punt de vista ens alegra veure que hi ha un conseller de l'Ajuntament de Tarragona aquí present, perquè aquesta és una lluita i més persones, perdoneu, és que no els conec a tots, perdoneu, i menys que amb les mascaretes, perdoneu. Ens alegra molt que estigueu aquí perquè creiem que aquesta és una demanda conjunta de la ciutadania i de les entitats i institucions. Sí. Tres premisses, perquè entenguem què vol i què pretén la plataforma Mercaderies per l'Interior. Primer, compartim la política ferroviària de la Unió Europea. Creiem que el transport ferroviari de mercaderies és la manera més sostenible i eficient, sostenible des d'un punt de vista ambiental i sostenible des d'un punt de vista econòmic. Per tant, valorem, com diu el segon punt, el corredor mediterrani. Creiem que el corredor mediterrani li donem suport perquè aportarà unes externalitats positives i competitivitat econòmica per tota l'àrea de Tarragona, per totes les indústries, port, etc. de Tarragona. Necessitem, i amb això coincidim tots, necessitem l'ample de via europeu, l'ample estàndard, amb la internacional, per treure les mercaderies del port i de les nostres indústries i les del reste de la península cap a França, cap a Europa. Però hi ha una tercera premissa, que és que lluitem per preservar els drets fonamentals dels ciutadans, posant sempre per davant la legislació de la Unió Europea enfront de legislacions, a vegades molt antigues, de l'Estat espanyol. Anterior, perquè ens situem, i no es veu massa, però bé, perquè ens situem com estem ara. Això seria Tarragona, aquí seria Tarragona. Les línies blaves són les línies de l'AVE, de passatgers.
la via nova que ve de Vandellòs fins a Vilaseca, fins al nus de Vilaseca, serveix tant per mercaderies com per passatgers. Els passatgers, com és el cas de l'Euromed, pugen ja directament cap a Perafort i agafen la via de l'AVE, mentre que totes les mercaderies aquí al nus de Vilaseca giren per passar per els barris de Ponent, arribar a Torres Jordi, al Serrallo, Tarragona i continuar cap a Altafulla, Torredembarra, etc. És a dir, que totes les mercaderies que venen per aquí, més les que venen de la zona de Reus i abans de Mora, venen a parar totes les mercaderies a Tarragona, mentre que els passatgers sí poden anar cap a l'estació de Perafort. I és el que pensem, que conforme se saturin aquestes vies per mercaderies, d'alguna manera els viatgers haurem d'anar tots a parar cap a l'interior a buscar el tren. Ha estat això sempre així? Doncs no. Simplement dir-vos que l'any 2011 el primer estudi que fa Adif sobre el corredor mediterrani ens diu que hi haurà un nou traçat de Vandellòs fins a Vilaseca, lògicament perquè era per la zona de Vandellòs via única, encara ara al segle XX, i arribava fins al segle XXI, i quan arribava, i Adif deia que per donar continuïtat al trànsit de mercaderies que vingués del corredor litoral, del litoral de mercaderies, més per preservar la façana marítima de tota la costa daurada de Tarragona, s'havia de fer una via per l'interior. I a més ho justificaven en un segon punt dient aquest traçat exclusiu i segregat per mercaderies permetria alliberar i que no hi hagués confluència del trànsit de viatgers i del trànsit de mercaderies. Per tant, el que deia el 2011 Adif i el Ministeri de Fomento era el que nosaltres avui, any 2022, estem reclamant. Inclús es va, fruit d'aquesta previsió de l'any 2011, es va fer un estudi informatiu que es va fer públic l'any 2014, on efectivament, no ho veuen perquè és molt borrós, però es posava una solució, que és seguir per la via nova que en Palma, Vilaseca, en Perafort, que també totes les mercaderies vinguessin per aquí, i quan arribessin a nivell de l'AVE, una via paral·lela a l'AVE, utilitzant algun dels trams de la Reus Roda, alguns, no tots, paral·lela a la via de l'AVE passarien les mercaderies. Això era un estudi informatiu de l'any 2014. Tot això no es va fer. De fet, l'any 2011 hi havia un govern a l'estat espanyol d'un color, l'any 2012 hi havia un altre color diferent, que van tenir unes previsions pressupostàries diferents. I de fet, ens van comentar que la ministra de Foment de l'any 2012, que era la senyora Ana Pastor, ja del Partit Popular, va venir aquí a Tarragona per dir que per resoldre el problema que tenia el port i la indústria química de Tarragona de treure les seves mercaderies, d'una manera provisional es faria un tercer carril per la via de la costa mentre es feia el definitiu. I aquesta paraula provisionalitat, si agafem la hemeroteca, veurem que l'any 2012-2013, perdó, i acabo, amb aquesta visita de la senyora Ana Pastor aquí a Tarragona, els hi va dir als empresaris de la EQT que l'any 2015 ja estaria fet el tercer carril com a provisional, i mentrestant es faria la via definitiva per l'interior, el que comentava abans. La hemeroteca ens ho diu, la provisionalitat, si agafem això de l'any 2012-2013, provisional, els ciutadans ens ho vàrem creure, que era provisional i mentrestant es feia la via definitiva. Molts de nosaltres vèiem que s'estava fent la nova variant de Vandellòs fins a Vilaseca, que de Vilaseca continuava una via nova que anava cap a dalt, cap a Perafort, i tots pensàvem que seria aquell model i que quan arribés més o menys al Perafort agafaria ja alguns trams de la via Reus Roda, que allò es faria. La sorpresa va ser l'any 2018, quan vàrem veure que començaven a canviar travesses a la via convencional per posar les travesses per posar el tercer carril. Llavors vam dir, escolti, què passa? No, teòricament era provisional. No l'han fet en 10 anys i ara fan el tercer carril. Què és això? I un grupet, vàrem constituir aquesta plataforma, ens vàrem anar a València a veure el comissionado del gobierno para el corredor mediterráneo, el senyor Vicent Boira,
I el senyor Vicent Boira ens va dir la realitat. No hi havia provisionalitat. El corredor mediterrani, el seu pas per Tarragona, és el tercer carril. Això era el que el Reino d'Espanya va entregar a la Comissió Europea i a la Unió Europea per captar els fons. Saben vostès que la Unió Europea paga el 40% de tota aquesta inversió per fer aquest tercer carril. És a dir, l'adaptació de la via d'ample europeu, d'ample ibèric, que és l'ample, al més estret, que és la via estàndard. Per tant, tot allò de que en l'any 2012 ens deien els nostres responsables polítics que seria provisional, res de res, estem en una situació de definitiu. I hem estat lluitant des de la plataforma aquests 3 anys, no?, per aconseguir posar en evidència i buscar consensos i buscar suports de ciutadania, d'entitats i d'institucions perquè s'exigeixi al Ministeri, que és el competent, en què faci el que va dir el 2011, una via per l'interior lluny de nuclis poblats per portar les mercaderies i ens deixin les vies de la costa pels passatgers, perquè és on estan els nuclis poblats. Torredembarra, Altafulla, Tarragona, la gent vivim prop de la costa, no a l'interior. A més, un avanç, sí. Sí, el següent. Ara. A més, simplement dir-vos que els tècnics en la matèria, com pot ser això, està tret de la plataforma de defensa del ferrocarril o la plataforma del transport públic, ens diuen que el tercer carril no és útil, no és operatiu, no és pràctic ni viable amb línies de molt trànsit, que és el que s'espera del corredor mediterrani, que ens passin per aquí molts trens, com ara contarem. Per tant, la solució que ens està aplicant l'Estat a les nostres comarques no és la solució que seria idònia. Per cert, entre València i Castelló estan fent una doble via perquè va fracassar el tercer carril. Aquí encara, al contrari, estan, si van a l'estació ja veuran com estan ja les travesses i ens posaran el tercer carril. I per aquí la Canonja i tot això, el tercer carril ja està posat. El que dèiem abans, aquest tercer carril. Passes? Quins problemes comporta això? Nosaltres des de la plataforma ho hem resumit en 5 grans problemes. El primer és la saturació de la via convencional, la que tenim en aquest moment. No? I aquesta saturació de via comportarà perjudicis greus tant a la indústria, als habitatges, al comerç, al turisme. El segon problema per nosaltres és el risc a la vida, que és inherent al propi transport de mercaderies perilloses. Un tercer, que és un perjudici a la salut vinculada al soroll, a la contaminació acústica, el soroll que provoquen els trens i els trens de mercaderies, l'afectació al patrimoni cultural, que això és un tema molt concret d'aquí de la ciutat de Tarragona i de l'amfiteatre romà, i l'afectació al patrimoni natural, la xarxa Natura 2000, en 3 nuclis de Natura 2000, que és el Bosc de la Marquesa, a la desembocadura del riu Gaià i a prop, i també un altre a prop de Creixell, una altra localització que té aquesta consideració. Bé, sembla que no es veu en plena, però simplement és per comentar-les d'on ve el concepte de saturació de via. Ve de la suma de tres qüestions. Una, la primera és que hi haurà a Tarragona, això és Tarragona, la confluència exactament, el nus de Vilaseca, la confluència de les dues línies del corredor mediterrani. El corredor central, que fa Algeciras, Còrdoba, Madrid, Saragossa, Casp, Mora, Reus, Vilaseca, i el litoral pròpiament dit, que és el que va des de Cartagena, València, Sagunt i arriba a Vilaseca, a Tarragona. Aquest corredor central era el que en l'època d'Aznar es deia que hi hauria el corredor central que travessaria el Pirineu, per això deien, però els francesos no volen ni saber parlar ni sentir parlar perquè a l'altra banda no volen posar. Simplement hi ha estudis econòmics que del que representa l'increment del cost de transportar una tona de qualsevol material des de la cota 0 a la cota 600, que és Madrid, és a dir, pujar, i si després han d'anar fins a Canfranc, que està a 1.200 metres, el cost que això representa.
però és que a l'altra banda de Can Franc els francesos no volen saber. Per tant, finalment la Unió Europea va decidir que donaria diners pel corredor mediterrani, però accepta que la via aquesta central també tingui la consideració de corredor mediterrani, i inversions importants que ens aniria molt bé a nosaltres per treure i fer una via per l'interior i no per la costa, s'estan anant cap a altres. Sí? Aquí són les línies vermelles, són les blaves són de l'AVE, de viatgers, les vermelles són les de la via convencional i de mercaderies, que ara estan fent també la via estàndard. En definitiva, primer, confluència de les dues línies del corredor mediterrani aquí a Tarragona, per tant, a Vilaseca, i de partir de Vilaseca doncs, a tots els barris de Ponent, Serrall, etc. Tots els trens que vinguin de les dues línies. En segon terme, els trens, la confluència per saturació, la confluència dels trens de viatgers i de mercaderies, és a dir, per la mateixa via que hi ha ara, passaran rodalies, com ara, regionals, com ara, de viatgers, més mercaderies d'ample ibèric, més les mercaderies d'ample estàndard del corredor mediterrani. Les mercaderies de l'ample internacional. En definitiva, potser aquí es veu una mica millor, per aquesta via que arriba a Reus, aquesta és la que ve de Mora, i de Casp, i de Saragossa, pensem que Saragossa és el port sec del port de Barcelona, i a Guadalajara hi ha el port sec del port de Tarragona. Per tant, aquesta via s'utilitzarà, i cada cop s'està utilitzant més. No? Els trens que vinguin pel corredor, diguem, central, corredor, la línia central, més els que vinguin de la línia litoral, conflueixen aquí amb aquest nus. Els viatgers, com hem dit, continuaran cap amunt, cap a Perafort, però les mercaderies forçosament van avui dia van cap aquí baix. No? Dic en aquest moment, perquè una de les demandes que des de la plataforma estem dient és que, almenys des d'un caire provisional, es pugui que aquest tram també pugui anar amb mercaderies, i de la mateixa manera que per la línia entre Barcelona i la frontera francesa, Figueres frontera francesa, la mateixa línia de l'AVE s'utilitza per mercaderies i per viatgers, doncs d'una manera provisional, mentre es fa la via definitiva per mercaderies agregada, per què no provisionalment utilitzar aquesta per mercaderies i l'AVE, que per la nit no funciona, doncs per una part del transport de mercaderies es pogués utilitzar. Bé, aquesta és una sol·licitud, una demanda que des de la plataforma diem provisionalment, si per aquí ja podem treure jo sé, el 30-40% de mercaderia, de trens de mercaderies, doncs això que disminuïm de la pressió de la costa. I el tercer punt és l'increment del transport ferroviari, a més amb combois a 750 metres, molt més llargs i a més pesants, perquè es permetrà 22 tones i mitja per eix, per tant vol dir 90 tones per vagó. Aquest increment del transport ferroviari, passes al següent, està previst i estem absolutament d'acord en que això ha de fer-se, perquè Espanya té en aquest moment el 4% de transport de mercaderies per via ferroviària, la mitjana europea és del 18% i el llibre blanc del transport ferroviari a la Unió Europea és l'objectiu és arribar al 30% del transport ferroviari de mercaderies per via ferroviària. Per tant, estem molt lluny. Nosaltres estem al 4, sols que passem al 8 és duplicar, però encara estem molt lluny del 18% que hi ha a Europa. Per tant, hi ha una voluntat política d'incrementar el transport de mercaderies per via ferroviària. A més, també hem de dir que en la recent cimera del clima de Glasgow, un dels pocs acords que van arribar és que es fomentaria que el transport terrestre de mercaderies s'ha de fer per via ferroviària. Això aquí no es veu, però bàsicament almenys vostès ho diran. Aquesta és la situació actual, i seguint les paraules que va dir la nova ministra, ja no tan nova, a la senyora Raquel Sánchez, la ministra de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana, el mes de setembre va fer unes declaracions que faria tot el possible per incrementar el transport de mercaderies per via ferroviària, aplicant els números que ella avançava. L'increment de trens de mercaderies per nosaltres representarà un salt qualiquanti i molt quantitatiu, molt important. I això comportarà la saturació de vies. De fet, hi ha una entitat que es diu Fermet, que ara, l'any 2020,
va fer una publicació que si es complien aquests criteris, l'any, en 3-4 anys, la via de Tarragona estaria saturada. Per tant, no, i saturada, si políticament Espanya ha de donar resposta a increment del transport de mercaderies, qui passarà abans, un tren de mercaderies o un tren de viatgers? Qui sortirà perjudicat, no? Doncs... Bé, aleshores, conseqüències, com deien, perjudici per la indústria, habitatge, comerç i turisme. L'afectació al transport de viatgers, comentaven, rodalies i regionals segur que quedaran afectats per aquesta saturació. Això, si se saturen els trens, per molt que estan fent aturadors, aquí a Altafulla, però que és municipi de Tarragona, estan fent un aturador de 750 metres perquè els trens puguin. Però hi haurà al final una limitació de transport de mercaderies tant del port com de la indústria. Per tant, que la indústria no pugui exportar cap a Europa els seus productes de fabricació, entenem que és un perjudici per ells mateixos. La disminució del comerç urbà perquè els passatgers ens faran anar tots cap a Perafort i cap a l'AVE. Per tant, les ciutats, Tarragona, Altafulla, etc., perdran gent. L'afectació al turisme, càmpings, hotels i apartaments que estan al costat de la via, pues, passant trens contínuament, el soroll que comportarà. No? I com hi ha estudis d'altres països, que els habitatges que estan, dels barris que estan propers a les vies, perden el seu valor, es gatifiquen, no, el que es diu gatificació. Hi ha un segon punt. Ramon, vols seguir? Sí? Ens anirem compartint. Hola, bona tarda. El següent punt és el risc per les persones, és un dels punts que potser ens afecta més, podem notar més. Actualment, aquí hi ha unes fotos on es veuen que l'estació actual de viatgers de Tarragona es fa servir també a vegades com a estació de classificació per a mercaderies perilloses. Aquí, aquestes fotos es veuen dos trens de mercaderies perilloses, són de propà, de buta. L'organisme que estudia la perillositat del transport de mercaderies, que es diu Transcat, és un organisme de la Generalitat, i ha redactat en els seus documents el nivell de perillositat, la probabilitat de que passi un accident a les diverses línies que hi ha, tant de ferrocarril com de carretera, en funció d'on estan aquestes línies i de la freqüència que hi passen de trens. No? Llavors, aquí estem nosaltres, això és el tram Tarragona, Sant Vicenç de Calders, Vilafranca. Bueno, aquest tram Tarragona-Sant Vicenç de Calders de la costa és un tram on la perillositat, d'acord amb l'organisme de la Generalitat Transcat, és molt elevat, amb una graduació de molt alt, mitjà o baix. O sigui, estem en la situació més alta. Sí. Nosaltres vàrem fer a partir del catàleg d'accidents que està recollit tant en el PlaSecCat com en el Transcat, això està tret del PlaSecCat. Vam agafar dues mercaderies perilloses que es transporten ja actualment per via ferroviària i que passen per on estem nosaltres, per Tarragona, per tota la zona Vilaseca, Tarragona, Altafulla, Torredembarra, bueno, fins a Sant Vicenç de Calders. No? I vam agafar les dues mercaderies, que són el gas butà i l'àcid clorhídric. El gas butà es carrega a Tarragona Classificació i va fins a Barcelona en cisternes de 50 tonelades, com hem vist en la foto anterior, i és una mercaderia que es belluga fins a uns 80.000 tones l'any, que vol dir un o dos trens a la setmana. Bé, com hem dit, aquest tràfic de mercaderies haurà de conviure, com que faran servir la mateixa plataforma amb el tercer fil, haurà de conviure els mercaderies amb els viatgers. Els trens de mercaderies són més lents i els trens de viatgers són més ràpids, per tant, els trens de mercaderies s'han d'aturar, de tant en tant s'hauran d'anar aturant per deixar pas en els trens de viatgers en l'estació de Tarragona o a l'estació que s'està construint a Altafulla, perquè a més aquests convois, com ha explicat el meu company Eugeni Sedano, són més llargs, és a dir que per poder-se aturar necessiten uns aturadors especials. Llavors, aquests trens hauran d'estar una estona aturats en allà mentre no els avancen els trens més ràpids de viatgers. Llavors, hem simulat l'accident d'un catàleg d'accidents que
apareix en el Plasecat, es diu Plasecat ara, no? Doncs de, diem el gas butà, un accident, en el cas d'una bleve, un incendi amb explosió, un incendi de bola de foc amb explosió, quina seria l'àrea de Tarragona per un tren estacionat a l'estació, quina seria l'àrea de Tarragona afectada? Aquesta és la zona d'afectació que normalment es considera que hi ha el 50% de letalitat, 50% de morts. Depèn molt de la vulnerabilitat, evidentment. Si tothom està tancat a casa, doncs aquest percentatge es redueixen. Si això ocorreix, passa al costat d'un càmping, doncs la letalitat incrementa moltíssim perquè la gent va en banyador. O si passa al costat de la platja, també s'incrementa moltíssim. Però bueno, això està fet, són 500 metres el radi d'acció per una bleve de gas butà. O per una fuita d'àcid clorhídric, aquí està dibuixat Torredembarra, si passés això per el tren que està aturat a Torredembarra, té una fuita d'una tona i mitja d'àcid clorhídric, aquesta seria la zona afectada, que són 380 metres. O sigui, perquè ens doni, això són les dues mercaderies que es transporten en més quantitat actualment. En el futur, això, com estàvem dient abans, creixerà perquè els objectius són col·locar més mercaderies, per tant, passar del 4% al 18% i l'objectiu a llarg termini al 30%, és a dir, que es multiplicaria per 10, 20 o 30 vegades les mercaderies que passen actualment. Bueno, aquí un altre tema també, vols que el digui jo? Sí. El tema, això per la salut de les persones, el tema de la, del soroll. Aquests trens tan llargs i tan pesants, el que passa és que la tracció, les màquines que han d'estirar aquests trens fan, diguéssim, més soroll, no? Actualment, això són uns mapes de soroll, no es veuen gaire bé en la projecció, són uns mapes de sorolls que s'han elaborat per l'Ajuntament de Tarragona en els habitatges que estan a prop de la línia i que els habitatges aquests arriben a un nivell de soroll de 90 decibels. El màxim permès durant el dia són 60 i a la nit són 55. Aquí estem en situació de 92, que com que això és una escala logarítmica, vol dir que és insuportable. Per solucionar això, Adif, que ja sap que incompleix la normativa europea i espanyola del nivell de soroll, doncs va proposar posar aquestes pantalles acústiques al llarg del tren en els llocs, diguéssim, que hi ha habitatges més a prop. I li sortia unes pantalles, segons els llocs, de 5 o 8 metres d'alçada, que va posar en peu de guerra a tots els ajuntaments de la costa, entre els quals el de Tarragona, van dient que això no ho volien. Bueno, estan dient que en lloc de fer unes pantalles tan altes, faran unes pantalles més baixetes, més a prop de la via, però que és una cosa d'I més D, i ho han d'estudiar. Bé, això potser, Eugeni, que ho domines tu més. Sí, és que ell ve del món de l'enginyeria i jo vinc del món de la salut, deu ser per això. No, simplement comentar que està molt estudiat els perjudicis per la salut i el públic en general que el soroll comporta. Des de comences per afectació a la qualitat de vida i el teu benestar, això et genera estrès, de la genera estrès et provoca els tres factors de risc, la pressió sanguínia, glucosa, el colesterol, i això és el que et pot provocar una malaltia cardiovascular i de més. Per tant, una cosa que és el soroll que es mantingui et pot generar malalties, i això és el que està molt, molt, molt estudiat, i per això hi ha directives europees per prevenir que hi hagi soroll i prevenir a les que els ciutadans puguin generar amb aquestes malalties. L'altre, el punt 4 que teníem era l'afectació al patrimoni històric. Aquest és un tema molt concret de Tarragona i de l'amfiteatre romà, perquè l'amfiteatre, com tots saben vostès, toca a la via, no? Aleshores s'han fet diferents estudis, fets també per l'Ajuntament de Tarragona. Ja l'any 19 hi ha un estudi on es detecten a través dels aparells pertinents vibracions. I es detecten vibracions d'una escala de Mercalli fins molt fortes, fins a 15 metres, i no tan fortes fins a 30 metres. Si superats les 30 metres ja no es detectaven vibracions. Però això vol dir que aquestes pedres romanes de 2.000 anys, dia a dia, noten vibracions. I nosaltres, a la plataforma,
mercaderies per l'interior, ens plantegem què passarà quan ens vinguin tots els trens que ens han de venir, a més molt més llargs, de 750 metres, i els vagons més pesants que l'actualitat, perquè seran vagons de 90 tones, perquè han d'optimitzar el trànsit al màxim. Què passarà amb les vibracions, amb trens més pesats, més llargs, i amb més nombre de trens cap amunt i cap avall, com és la previsió del corredor mediterrani. Per tant, nosaltres ho posem amb antecedent com un altre perjudici de que el corredor mediterrani, el tercer fil, ens passi per la ciutat. Passa el següent. L'altra qüestió que posem, el cinquè, és l'afectació dels espais naturals. Els més propers que nosaltres tenim aquí a Tarragona és la xarxa Natura 2000, és una zona de protecció de nivell europeu. No és que ho faci la Generalitat de Catalunya ni el propi Ajuntament, sinó que és la Unió Europea la que determina unes zones a tota Europa de protecció especial. Nosaltres tenim la sort que aquí a l'envoltant de Tarragona en tenim dos, que és el bosc de la Marquesa i la desembocadura del riu Gaià, però que és, també és municipi, que és municipi de Tarragona, i a part de tota la costa que hi ha davant. No? Per tant, serien aquestes trets, no? Que és tot aquest àmbit que per sort tenim que sigui verge. Clar, nosaltres llegint la documentació sobre el pas de trens al costat d'aquestes zones, espera un moment, veiem que el que diu la geografia és que hi ha risc d'atropellament de les espècies, no? Quan creuen les vies o no, incendis, de fet, hi ha estudis que diuen que més del 70% dels incendis provocats per trens són provocats per trens de mercaderies. Comento que aquest mes d'agost va haver un petit incendi a l'Espluga de Francolí provocat per un tren de mercaderies, però que és lògic, és ferro amb ferro, surten espurnes, tot si allò està sec, les herbes del costat estan seques, doncs és lògic. Però clar, que hi hagi un incendi en una zona de protecció, no? d'especial protecció, doncs té el tema de sorolls, si els sorolls afecten o no la nidificació de les aus, etc. Per tant, és un altre dels elements que nosaltres posem sobre la taula. En definitiva, creiem el que dèiem a l'inici, no? dels objectius de la plataforma, que és separar el trànsit de mercaderies. Les mercaderies per l'interior, lluny de nuclis poblats, i els passatgers per la costa, que és on viuen, on vivim. No? Creiem que així els viatgers podran circular per la costa per una línia menys saturada i per tant més ràpida. El litoral mantindrà el seu atractiu, i mantenir el seu atractiu potenciarà el turisme, el comerç i l'habitatge de qualitat. Les empreses i el port, al no estar saturat les vies, podran augmentar el trànsit de mercaderies i per tant creixement econòmic, i s'allibera al centre de les poblacions dels riscos derivats del transport de mercaderies perilloses. Per tant, creiem que tots guanyem. Amb aquests 3 anys, simplement per la seva informació, aquests 3 anys ens hem reunit amb els ajuntaments, evidentment els alcaldes, no? de Tarragona, on hem de dir, no sé si després vull aquí els presents, però que hi ha una coincidència plena amb lluitar amb aquesta línia. Ens hem reunit també amb l'alcalde d'Altafulla, de Torredembarra, Creixell, Roda de Barà, el Vendrell, etc. En la presidenta de la Diputació de Tarragona, les empreses o les associacions empresarials, Port de Tarragona, EQT, CEPTA, PIMEC, i la Cambra de Propietat, i l'altre dia estàvem a la Cambra de Comerç amb la Laura Roger, amb la Generalitat de Catalunya també, ens hem reunit, decidim, amb el MITMA ens hem, amb la pandèmia hem fet bastantes reunions telemàtiques. A la Comissió Europea ha estat un pas més que hem fet i realment ha estat molt interessant, perquè ens hem reunit telemàticament amb la coordinadora del corredor mediterrani. El corredor mediterrani és un corredor que va des d'Algeciras fins a Hongria, passa pel nord de Lyon, de Lyon gira cap a la dreta, passa pel nord d'Itàlia, no, i va avançant fins a Hongria. Per tant, hi ha una senyora que es diu Iveta Radicová, que és la responsable del corredor mediterrani des de la Unió Europea. Ens hem reunit amb ells. Ella mateixa ens va adreçar a eurofuncionaris de la Direcció General de Transport, la DigiMov, i també de la DigiEnvi, la Direcció General de Medi Ambient, del qual han estat reunions molt profitoses, perquè hem vist que els hi faltava informació. No que la informació que els va enviar el Regne d'Espanya fos mentida, sinó però els hi faltava informació. No? I aleshores, home, doncs estem treballant en això, en aquest sentit.
També a nivell, ja que parlem d'Europa, ens hem reunit amb eurodiputats del Partit Socialista, d'Esquerra i de Junts. Els de Junts van presentar ja una pregunta a la, una pregunta parlamentària a la, Comissió, a la Comissió Europea. Els eurodiputats d'Esquerra també l'estan preparant. Per tant, els explico això perquè les coses s'aconsegueixen, entenem nosaltres, si entre tots anem junts, no? Perquè aquí sols hi ha un element que és el que té la clau de volta, que és el Ministeri de Transporte, Mobilitat i Agenda Urbana. Aquests són els competents, aquests són els que tenen els diners. I, per exemple, si em permeten un incís, vam llegir que per fer un estudi del túnel de Canfranc dedicaran 7 milions d'euros, està en el pressupost aquest any 22, i per fer un estudi de viabilitat, que ara comentarem, a Tarragona, li dedicaran aquest any 400.000 euros. Per resoldre el problema de Tarragona, 400.000 euros. Per fer un túnel que els francesos, repeteixo, ni l'esperen, ni el volen, ni l'esperen, es gastaran. Per tant, és un tema que aquests senyors de prioritats polítiques, al final no, tot va separar que hi hagi voluntat política per fer una cosa o fer una altra. No? Hem estat amb diputats i senadors, de fet, es va publicar una proposició no de llei perquè es fes la via per l'interior de Tarragona. Hem presentat una queixa al síndic de Greuges, al Defensor del Pueblo. De fet, el Defensor del Pueblo va acceptar la queixa que li presentàvem i ens va comentar, ens va confirmar que obria quatre expedients informatius, un al Ministeri de Cultura pel tema de l'amfiteatre, un altre al Ministeri de Transició Ecològica pel tema de la Natura 2000 i dos més a una a transports i una altra a infraestructures del MITMA. I estan esperant, el Defensor del Pueblo ha canviat, abans era el Fernández Marugán, ara és el senyor Gabilondo i l'hem demanat hora per veure també. Passes. Tot això ho explico perquè al final hem aconseguit suports institucionals, a més per escrit, de totes aquestes institucions. El ple de l'Ajuntament de Tarragona, el març del 2019, que el senyor Fortuny el va presentar particularment, personalment ell, i es va guanyar la moció. I el gener del 2020 ja amb el nou equip, amb l'alcalde Ricomà, també es va aprovar. Una resolució del Parlament de Catalunya instava la Generalitat perquè instés el Ministeri a fer el que havia de fer. La Diputació de Tarragona també va aconseguir un ple amb una declaració institucional. La proposició no de llei del Congrés de Diputats, el manifest conjunt dels alcaldes que van fer l'any, ara al maig del 21, l'any passat, tots aquests alcaldes, totes aquestes entitats demanant el que des de la plataforma també demanem, que és, no? I pensem que així ho aconseguirem si anem tots a l'1. En quina situació, i això ja vaig acabant, en quina situació ens trobem ara? Ens trobem que el MITMA ha licitat un estudi, el va licitar al mes de juliol i el va adjudicar al mes de novembre, un estudi de viabilitat per a la remodelació de la red arterial ferroviària de Tarragona. Un estudi per a la toma de decisions posteriors sobre les alternatives que ell se derive. Dir-vos que en el procediment no existeix, des del punt de vista jurídic, amb la llei 38/2015 del sector ferroviari espanyol, amb aquesta llei no existeix l'estudi de viabilitat. Quan el Ministeri vol fer una acció, fa un estudi informatiu. I l'estudi informatiu miren diferents alternatives, de carretera, de traçat de via, el que sigui, i sobre la que es decideix es demana un estudi d'impacte ambiental que el fa el Ministeri de Transició Ecològica. Un cop aprovat això i finalitzat, el segon punt és licitar el projecte de construcció i finalment la construcció d'obra. Per tant, l'estudi de viabilitat no existeix no té una base legal, és una voluntat. Clar, per nosaltres, des de la plataforma, creiem que pot ser interpretat com una tècnica dilatòria, perquè ara es passaran 2-3 anys en fer un estudi de viabilitat, que com no té base legal pot quedar en el calaix, o si no, d'aquí 3 anys tornarem a començar en fer un estudi informatiu que pot tardar 2 o 3 anys més. Per tant, els terminis possibles, l'optimista ens aniríem a 9 anys i el pessimista a 18 anys. Entre l'estudi d'habilitat, l'estudi informatiu, el projecte constructiu i demés. Podem estar en tants anys passant les mercaderies
de tot Espanya, més les que vinguin de l'Àfrica a través dels Algeciras, etcètera, etcètera, passant per els nostres barris, Ponent, Serrallo, Port, etcètera, Altafulla, Torredembarra. I aleshores aquí és on nosaltres lluitem perquè aquesta solució es faci operant el més ràpid possible i mentrestant una solució provisional que demanem des de la plataforma és el que els deia abans. A veure si podem anar, bueno, tampoc es veia massa, a darrere de tot, aquella, la segona, sí. aquí mateix, potser. I mentrestant, com a provisional, sabent que no podrien assumir el 100% de trens, però si agafessin almenys les de mercaderies perilloses, que aquest tram que ara està fet i construït, pensat, dissenyat per únicament per passatgers, pogués ser mixta, igual que el tram Vandellós-Vilaseca, i aquí poder utilitzar la via de l'AVE com s'està utilitzant de Barcelona cap a la frontera, que utilitzen la mateixa via de l'AVE per viatgers i per mercaderies. Això li van comentar a l'equip del comissionado del Corredor Mediterrani i ens va dir que era un tema que per la nit, entre 12 i 6 de la matinada, que no hi ha trens, és quan fan el manteniment de via. Però, diu, de totes maneres, és un tema de contracte, perquè també fa manteniment de via de Barcelona cap amunt. Llavors tu dius, pues, manteniment de via no serà de 12 a 6, serà d'una de la matinada a 3 de la matinada. Aquestes dues hores vostès s'han d'espavilar. I el reste de temps ha passat trens. És a dir, tornem al mateix, que si hi ha voluntat, les coses es fan. Les coses es fan. Simplement, no? En quant de temps es va fer l'AVE Madrid-Sevilla? Per què? Perquè hi havia voluntat política. En 4 anys, fet. Perquè hi havia voluntat política i van posar calés per fer-ho. Per tant, això. En definitiva, nosaltres reclamem una alternativa urgent al transport de mercaderies per l'interior, d'amplada internacional, exclusiva, tècnicament eficient, tècnicament responsable, econòmicament sostenible. Dos, que hi hagi sentit d'urgència i determinació tant per l'Estat com també de la Generalitat. De fet, li vàrem demanar al vicepresident Puigneró que incorporés aquesta estructura, aquesta infraestructura d'aquí de l'àrea de Tarragona en la mesa bilateral Estat-Generalitat. Li vam demanar, escolti, ara estan vostès negociant això, incorpori aquesta infraestructura com a una necessitat. Entre altres coses, perquè podem tenir finalment finançament dels fons Next Generation de la Unió Europea. Per què? Perquè aquesta via compleix amb els criteris dels fons de Next Generation, que és que ha de ser una inversió transformadora que millori la competitivitat i que millori la sostenibilitat. Per tant, el transport ferroviari i la via per l'interior compleix aquests criteris. Per tant, creiem nosaltres que els que ho han de defensar ho defensen, compliria. I després, el de sempre, demanem que hi hagi més inversió pública per fer créixer l'àrea de Tarragona. Sempre pensem que som els últims de la cua amb inversió pública per fer créixer l'àrea de Tarragona i que el corredor, per tant, de mercaderies per l'interior sigui una prioritat perquè, com hem dit, millorarà la competitivitat de les nostres empreses. Res més, moltes gràcies i a la seva disposició totes les preguntes que vulguin. Bé, felicitar-vos per la magnífica exposició i resum que heu fet. Realment això és un compendi de temps reflexionant i arreplegant tota la informació i per tant els que hem seguit això des de fa 7 o 8 anys i veiem la situació, veure doncs, com s'integra dintre d'aquesta exposició, jo crec que, i gràcies per la feina que feu perquè és una feina de conscienciació que fa temps que anem advertint i anem dient, no? Si em permeteu, voldria complementar les coses que heu dit des d'un punt de vista d'exemplificació, no? Fixeu-vos que estem parlant de que reduir un 20% el transport per carretera o un 25 o un 30, no? Sabeu què significa això? És a dir, imagineu-vos només els camions que van per l'autopista i que el 20% d'aquells camions els traiem. Això significa que cada quart d'hora
cada quart d'hora, i això són dades que s'han treballat des de Fermet, cada quart d'hora hi ha un tren de 750 metres per amunt i un altre per avall. I si hem d'arribar al 30%, si hem d'arribar al 30%, és això. És a dir, a on arribem? A una cosa que és impossible. Perquè si cada quart d'hora hi ha un tren per amunt i un quart d'hora, tot el dia, un per amunt i un per avall, ja m'explicaràs quan passen els trens de convencionals. És impossible. Aquesta és la gran sort que tenim, perquè com que el que on anem, on se'ns aboca, és impossible, algú haurà d'entendre que s'ha de donar una resolució radical en aquest sentit. Hi ha molts problemes per fer això. Jo crec que el Ministeri i tots plegats estan espantats, en el fons. Per què? Perquè, com bé s'ha dit, són mercaderies perilloses en un moment donat. I les mercaderies perilloses estan subjectes a un nou traçat per mercaderies perilloses està subjecte a una reglamentació per evitar efectes com el plebe, és a dir, la bola de foc en un moment donat d'explosió. I això significa que 200 metres cap un cantó i 200 metres cap l'altre no hi pot haver activitats o determinades activitats. Hi pot haver un camp de blat, per entendre'ns, però no hi pot haver una activitat, doncs no hi pots posar un col·legi, per entendre'ns, o no hi pots posar habitatges o segons quin tipus d'activitat. I en tot cas et permeten 100 metres cap a un costat o 100 metres cap a l'altre si poses mesures de protecció. Imagineu-vos el que costa fer un traçat, i més en el món superurbanitzat que tenim, de fer tota aquesta història. Ara, el que ja existeix, ja existeix, i per tant, com que ja existeix, doncs ja és el que tenim. Una via nova comporta tot això. La via de l'AVE, que això dèiem i per tant el demanat això, evidentment l'excusa de sempre és el manteniment de la nit, està claríssim. Però a més, és a dir, el manteniment de la nit que es tindria que fer després d'haver passat el tren de mercaderies, perquè que s'ha de poder sacsar tota la via, cada nit passa una màquina que sacsa la via i que d'alguna forma ho ordena. Per tant, estem davant d'una situació també de coll d'ampolla i que és provisional. El traçat Reus-Roda, evidentment, passa per nuclis de població, està mig desfet, vull dir, ha de ser una nova via paral·lela o al costat o no sé per on, al costat de l'AVE que ho traci. Anar a morir a Sant Vicenç implica que d'allí has de passar pel Vendrell. Us imagineu el Vendrell, l'estació està al mig de la Rambla del Vendrell. Imagineu-vos el que representen tots aquests trens per allí. I de fet, el corredor mediterrani, que heu dit que va des d'Algesires fins a Hongria, de fet, el lobby de Fermet, que és un lobby, diguéssim, d'agrupació, o sigui, on pertany l'Ajuntament de Tarragona, i que en aquest cas, com a Ajuntament de Tarragona el represento o vaig a les reunions, és un lobby que ja és més enllà d'Europa. És un lobby on s'han associat xinesos i russos. Què vol dir això? Hi ha una estratègia de transport que va des de Xangai fins a Casablanca, passant per Algesires. I s'estan muntant rutes, hi ha tres rutes que s'estan muntant, una que és la Transiberiana, l'altra la Ruta de la Seda i una pel mig, amb l'estratègia de que com es passa per països conflictius poder actuar amb un amb l'altre, que arriben a Europa trens de 3 quilòmetres, arriben a Europa, s'esmincolen i tiren, diguéssim, en tota la xarxa, o sigui, Moscou, Berlín, i s'esmicolen, diguéssim, dintre del que és Europa i cap a l'estat espanyol i cap a Algesires amb la intenció. Aquesta és la intenció. I tot passa per Tarragona. Tant si te'n vols anar per la via Madrid o el corredor mediterrani de Madrid
o pel corredor mediterrani de València, per entendre'ns. Tot passa per aquí, absolutament tot. Llavors, no sé, ho he volgut il·lustrar d'aquesta manera per donar a entendre diguéssim, la magnitud del que ens, estem trobant i simplement donar-vos a entendre o intentar exemplificar el que significa treure, l'objectiu era treure un 20%, que es marcaven amb els estudis, l'Unió Europea hem d'arribar al 30% i tant de bo arribéssim al 50%, però imagineu-vos el que és treure el 20% només dels camions que passen per l'autopista. Si, el dia que feu, aneu per l'autopista, aneu comptant, imagineu-vos el que significa, s'ho traduït d'aquesta manera. Per tant, moltes gràcies per la, força que teniu, per la constància, perquè realment estem davant d'un bròquil impressionant i que, això serà ja. Això serà ja. I la possible sort que tindrem és que hi haurà poders econòmics més enllà de les nostres forces que això ho tindran que arreglar, simplement pel fet del que us estic dient. Però cuidado que arreglar això no serà, fàcil, implicarà temps. Temps i el calendari que heu dit és, el correcte, vull dir, és, plausible i així és on, estem. Doncs força i gràcies per les vostres iniciatives. No, gràcies pel suport que ens dona l'Ajuntament de Tarragona. Si alguna pregunta. Sí, yo quisiera hacer una pregunta que ya comenté y voy a seguir manteniéndola. Bueno, también quiero decir que quiero agradecer a Mercados de Tarragona que el apoyo que nos ha dado y que aparte el domingo se repartirán trípticos en, el mercado de Buenavista para informar a, todo el que venga allí, ¿no? Y también cuando se lo haremos en mercados cuando hagamos en los centros cívicos, también lo, haremos en el mercado de San Salvador, Torreforta y creo que San Pedro y San Pablo, si no me equivoco. A mí una de las de todo esto que nos preocupa, ¿no? Es que se han hecho estudios del daño que se le puede hacer al, bosque de la Marquesa, ¿no? Es algo que, es patrimonio de aquí, que es nuestro. O también el daño que se puede hacer al, Teatro Romano, ¿no? Estamos diciendo que, si un tren pasa a 15 metros, el daño es grande, si pasa a 30, es menos daño, pero nadie se ha puesto a pensar y se ha hecho ningún estudio del daño o el movimiento sísmico que puede tener el suelo o la tierra al pasar los trenes cuando pasen por, nuestras fábricas. Yo creo que es tan importante el estudio de saber el movimiento sísmico que puede hacer y el daño que puede hacer a la fábrica, tanto como el daño que puede hacer al teatro como, al bosque de la Marquesa. Entonces yo creo que alguien debería ponerse a pensar y, hacer un estudio del daño y el movimiento sísmico que se puede hacer. Creo que eso es importante para los vecinos y creo que es una pregunta que, nadie se ha hecho, que nadie se ha puesto a pensar y a nosotros como movimiento vecinal nos interesa saber el daño que puede hacer. Espero que por parte de plataforma, ayuntamiento, AECUT, alguien coja el guante y que haga un estudio y que nos lo pongan encima de la mesa porque nos interesa a todos por la seguridad de todos nuestros vecinos. Gracias. ¿Tenéis alguna pregunta más? Pues solamente agradecer a todos los que estáis aquí y la lucha sigue, no puede parar, porque como bien habéis dicho tanto señor Jordi Fortún, señor Jenny, creo que Tarragona se merece una Tarragona segura. Entendemos que la, química es necesaria, pero segura, que es lo más importante para todos. Muchísimas gracias.